Rubén! ¡Vamos, Rubén! ¡Vamos, Rubén! ¡Vamos, Rubén! ¡Vamos, Rubén! ¡Vamos, Rubén! ¡Señor! ¡Vamos, Rubén! A obrir-se camí dins de la competició internacional del judo, on aquesta temporada ha obtingut com a resultats més destacats dins de la categoria absoluta de més de 100 quilos 2010-2012, concedit pel Consell Andorrà de l'Esport, és per Eric Risco. Honorable senyor Bonaventura Espot, cònsol major del Liga. Estic treballant. Canvis de cara, no? ¡Vamos, Rubén! ¡Rubén! ¡Rubén! ¡Aixeca'l!